Meditació de 10 minuts. Propòsit: connectar amb els éssers estimats. Tantes vegades recordem els nostres éssers estimats que ens van deixar i al fer-ho sentim que ells segueixen estant molt a prop nostre. Per això, mitjançant aquesta meditació, demanarem amb tot el nostre respecte que, si és possible, puguem connectar amb algun d'ells. Posa't en postura de meditació, amb la qual et sentis més còmodament. Acluca o tanca els ulls i connecta't amb la respiració. Fes que sigui profunda, però no la forcis. Suaument inhala i exhala pel nas. Mentalment, segueix el recorregut de l'aire pel teu interior, fent-lo arribar a l'abdomen, on el retindràs uns segons abans d'exhalar-lo. Observa com s'inflen el ventre i el pit en inhalar i en exhalar es desinflen. Inhala prenent la llum que t'ofereix l'univers i exhala deixant anar totes les tensions. Disposa't a fer 3 respiracions més i conscientment torna al teu ritme normal de respiració. La respiració t'està ajudant a relaxar-te. Desconnecta del que t'aparta d'aquest moment. Dirigeix la ment cap al teu interior. Ets conscient del teu estat. Respira i sent la teva presència en tu. Sent també la presència de la teva ànima. Aquest moment és només per tu. Posa atenció. Davant teu descendeix una llum del firmament. La veus? És daurada, resplendent. Ella et vol embolcallar. Deixa que ho faci. Permet-li que ompli el teu interior. Agafa aquesta energia, omple l'ànima amb aquesta llum. Il·lumina-la. Tot en tu s'harmonitza. Els teus cossos, el físic i l'astral, prenen un nou equilibri. Tot el teu cos respira amor i pau. La teva vibració s'eleva cada vegada més. Ets conscient que la mort només és un trànsit, un pas entre dos estats. Morir aquí és néixer allà. La mort no existeix per al teu veritable jo. Tan sols és desprendre't del teu cos material. Saps que tu mai moriràs perquè no ets el cos. Per aquesta raó, saps que els que van tenir que deixar el cos i anar-se'n continuen vius i que sempre pots connectar amb ells. Amb aquesta convicció, ha arribat el moment de fer-ho. Comunica't sense por i amb tota llibertat. Però primer, i en silenci, a l'espai, li tornaràs part de la llum que t'ha ofert l'univers, amb l'intenció d'ajudar tots els éssers que han deixat el seu cos a la terra
i que encara no hagin trobat el camí cap a la seva veritable llar. Ara, i amb tot respecte, demanaràs a la font que et permeti connectar amb els teus éssers estimats que et van deixar. Connecta't amb la respiració i escoltant el silenci. Deixa que la teva ment et porti la imatge dels teus éssers estimats. Sigues conscient que alguns d'ells encara no estan preparats per aquesta connexió o que tu no estàs preparat per això. Sent com vibra el teu pit, com ressona la teva ànima. Nota l'emoció que t'omple. Sent la vibració de la seva presència. El veus perfectament. És davant teu. Està desitjant que l'abracis. Què esperes? Foneu-vos amb una abraçada. Agafeu-vos la mà, dirigiu-vos allà on desitgeu, a un lloc on hàgiu viscut una feliç experiència. Podeu reviure-la de nou. Gaudiu de la pau i de la tranquil·litat que us dona aquell lloc tan especial. És una oportunitat que s'us dona a tots dos. Aprofiteu-la, parleu, feu-vos preguntes, responeu-vos. Gaudiu de la mútua companyia, esteu junts, compartint els vostres records. Els moments que esteu vivint us omplen i us emocionen. Viviu-los intensament. No ho dubtis, el que estàs percebent és real. Arriba el moment del comiat. Tu has de tornar a la terra i el teu ésser estimat ha de continuar el seu camí. Acomiadeu-vos amb una abraçada. A poc, i amb una forta respiració tornaràs aquí, al lloc on es troba el teu cos físic, el lloc que et correspon. Torna a centrar-te en la teva respiració. Fes que aquesta sigui profunda. T'ajudarà a connectar en el moment present. Omple't d'amor. Envia llum des del teu cor a les resistències de la teva ment, a tot allò que t'allunya del propòsit de la teva vida. Has viscut uns moments inolvidables. Per això, i en silenci, agrairàs tot el que has viscut. Agraeix també les vibracions d'amor i harmonia que s'han creat, desitjant que puguin ajudar tots els éssers que se sentin necessitats. El que vull per mi, ho vull per a tothom. Ara, faràs 3 respiracions com les primeres que has fet i a poc prendràs consciència del lloc on et trobes i mouràs lentament els dits de les mans, els dels peus, les mans, els peus, el cos, i obrint els ulls tornaràs conscientment al teu aquí i ara. I quan tornis al teu dia a dia, fes-ho amb amor i confiança.